I avui, al pati de l'institut, Brian Lara entrevistarà la Marga. Què t'espera d'aquest curs? Doncs espero aprovar-les totes al juny i no haver de preocupar-me per recuperar-les al setembre. Jo no tinc aquest problema, jo soc presentador. Tu ja tens la vida muntada, no? Clar, 16 anys. Quina sort. Trobes algun canvi a l'institut respecte a l'any passat? Doncs sí, l'equip directiu, que abans era l'Aida i la Maria, i ara són l'Anna i el Jordi, i la sala de guàrdia l'han canviat de lloc. També me'n vaig adonar l'altre dia que vaig anar a buscar la clau del lavabo i no sabia on havia d'anar. I vas anar a l'endemà? No. I t'agrada aquest equip docent o directiu? Sí, la veritat és que sí. Que ja ho han fet alguns... Bueno, ja ho van fer temps enrere, em sembla, i a més són bona gent, el Jordi i l'Anna. Sí. Creus que la demana és un bon folleti? Sí, ser un bon follet, vol dir tenir mil me gustes al Facebook i mirar amics i posar fotos d'aquestes cada dia con sus tetes, doncs sí. Els músculs del Sergio Otero són de veritat? Home, la veritat és que tampoc li he preguntat, però si els porta seran de veritat, no? Tampoc li he tocat mai, però diuen que sí que es va currar tant anar al gimnàs i això. No l'has tocat ni l'has preguntat mai? Què va? Jo amb el Sergio Otero no tinc gaire relació. Però sí, l'altre dia li vas trucar i el vaig veure jo. Jo crec que em vas confondre de persona, Que no, que ho vaig veure jo des de la finestra. Pues posa't ulleres, perquè em sembla que... Jo crec que sí. Ulleres no sé. Creus que la Marina acabarà a l'exèrcit o en un tablau? Home, la veritat és que a l'exèrcit li agrada molt, ja que se li salten les llàgrimes veient Los Legionarios. Però ara últimament li dona més així per tocar la guitarra i això, i espero que vagi més pel camí de tocar la guitarra, perquè l'altre no té gaire futur. Sí, em recordo que vam anar al Parlament i vam anar donar la casualitat que vam anar a veure un legionario, no? I quan vam anar... Va començar a plorar, no? Sí, va començar a plorar. Creus que el Quim deixarà de venir algun dia a l'institut? Home, la veritat és que porta ja temps amb l'ESO i segueix venint, però a mi m'agrada que el Quim vingui a l'institut perquè crec que li dona una mica de vida. Sí, no? És divertit que vingui a L'agrada l'institut, l'agrada estar aquí. Sí, ve a les classes que vol i marxa quan vol. Ens agradaria fer tots, no, a l'institut. Respectes més a Jaume Esteve, ara que saps que toca el catarra? No, a mi el Jaume ja em queia bé abans. Em fa gràcia quan el veig als concerts allà, però porta la samarreta Timon i Rumba. Em fa molta gràcia i me'n recordo un concert que em va saludar i tot. Toca la trompeta, no? Els marcons sols. Trobes a faltar la Ida i la Maria? Home, jo que dius trobar-les a faltar, pues no les trobo faltable perquè tampoc tenia molta relació amb ella i la relació que tenia era em cridaven per fotre'm la bronca, que suposo que era la seva feina, però no les trobo a faltar, la veritat. Jo només a l'Aida, o sigui, l'ha tingut sempre. Era la teva prova, però... Em consideres un noi atractiu? Home, ets així una mica cani, i a mi els canis no em van gaire, però diguéssim que el boxeo se't nota, perquè aquest a part de ser presentador fa boxeo, però de hobby. Sí, se't nota boxeo. Soc un màquina. Sí. Trobes excessiva les rapades d'en Paco? Ara que s'acosta l'hivern, jo si fos ella m'aniria deixant el cabell una miqueta llarg, perquè si no es pelarà de fred, li contarà el cervell. Més del que deu tenir. Creus que el Vilar recollirà la canya de pescar? Home, no té pinta perquè la va sempre tirant a tothom i crec que no pica ningú i la deixarà fins que piqui algú, suposo. Sempre està amb una noia i la noia passa d'ell. Sí, horrible. Trobes a faltar la David Bonilla i la seva lleresca? Home, de moment encara no s'ha presentat cap ocasió que el Bonilla hagués de participar com feia la partida i això, Carnestoltes, però sí, suposo que quan arribi això, si no hi ha ningú que ho faci o alguna cosa, perquè el Bonilla ho feia molt bé. I sí, suposo que el trobarem a faltar tots. No, aviam, però... El trobo a faltar és com la partida que feia. Sí, i es presentava molt bé i feia gràcia. Què pensa del grup de prestigi a l'Institut Timon i Rumba? Doncs penso que són un grup que en poc temps han avançat molt, que s'ho curren molt i
i últimament estan fent moltes coses, estan fent molts concerts, tenen un directe molt bo, la gent s'ho passa bé i jo crec que sí que tenen futur, tenen cançons molt bones. Jo crec que sí, mira que a mi, o sigui, aquest estil de música no m'agrada, però jo quan l'escolto a ell... Alegries, festes... Sí, és diferent, no? M'agrada més que no... Un altre grup que és també un... Sí, no sé, també que es conec això, saps? Què penses sobre que no es pugui portar vestuari educatiu a l'institut? Home, jo penso que cadascú pot anar vestit com vulgui, però hi ha nenes sobretot que es posen pantalons que dius, bueno, doncs per posar-te aquests pantalons directament no te'n posis i t'estalvies els 30 euros que et costen els pantalons, saps? Perquè a més, pantalons que semblen calces, que et costen 30 euros, doncs te'ls pots estalviar, jo crec. Mitjanada. Sí, posa't zero. Què és el que fa més ràbia tenir a l'institut? Home, doncs suposo que aixecar-me d'hora, haver de fer tot el que em diuen, a vegades hi ha classes que m'avorreixo, estar-me allà tancada i això, no poder anar al lavabo quan vull, però... Jo en aquesta entrevista me tengo que aixecar a les 5 de la nit, saps? Bueno, però tu ets presentador i et paguen bé, a mi no em paguen, jo pago. Paguen 10 euros. Bueno, ja és alguna A mi em paguen amb ensenyament. I el que et fa més gràcia de l'institut? Sí, gràcia. Veure els amics. Sí, veure els amics, però no... Deixaria l'institut? Quan acabi l'ESO sí, perquè a més amb els temps que corren, si no tens l'ESO, ja és que segur que res de res, perquè hi ha gent amb carreres universitàries que ja no tenen feina o treballen al McDonald's, que sí és una bona feina, però no crec que compensi estudiar tant per acabar servint hamburgueses Ara a Espanya està molt malament. Sí. Els funcionaris han baixat el sou... Bueno, clar, se'ls baixen els funcionaris i posen els polítics. Ja. Doncs aquí hem acabat quasi l'entrevista. T'ha agradat? Sí, és bastant variada i les preguntes són bastant bones. Doncs hasta aquí l'entrevista del Pati de l'Institut i doncs... bueno, adeu.